Perdona un moment. Sí, tu. Em permets un moment que t'interrompi? Serà un moment. Et volia dir que hi ha la Marató de Donants de Sang 2.0 per tot Catalunya. Què has fet? Ei, va. Vull dir que no t'he interromput per qualsevol cosa de dir... No, sinó per una cosa important. Ho dic perquè donants de sang n'hi ha de molts tipus. Sí, hi ha aquell, el que hi va sempre, i el que a primera hora ja hi és, hi ha aquests que hi van, que encara no han arribat les infermeres, hi ha el donant de sang Cometa Halley, és aquest que només ha anat un cop a la vida, o sigui que pot ser donants de sang, que si pots donar sang millor, però també pot ser donant de bits. M'explico? Marató, donants de sang 2.0 per tot Catalunya. Per què és 2.0? T'ho explico. Perquè si tu no pots donar sang pels motius que sigui, doncs pots fer-ho voltar 2.0 per les xarxes socials. És a dir, divulgar-ho. Segur que tens Twitter, Facebook, Instagram, o ja en deus tenir de coses d'aquestes, perquè avui en té tothom. Jo no sé tu quin tipus de donant de sang ets. No ho sé, però m'és igual. T'apuntes? Vinga, a la campanya de donants de sang. Apunta-t'hi. Merci, ja pots continuar fent el que estaves fent. Ja està, ja et deixo.